Joan Plaza lidera el campus per entrenadors amb un cartell sense precedents i que arriba a la quarta edició, la primera a Catalunya. L'exentrenador del CBT al seu dia, campió de CB i Copa amb el Real Madrid i amb experiència internacional, encapçala una iniciativa que es dirigirà a prop de 50 assistents, tot i que no hi ha límit establert. Entrenadors de bàsquet, tècnics de qualsevol altre esport i fins i tot empresaris i professionals del món esportiu o no, que vulguin rebre eines útils a l'hora de gestionar l'entorn laboral. Des de com afrontar una roda de premsa, com relacionar-se amb agents, entre molts altres conceptes, lligats o no, de manera directa, amb allò que passa a la pista. Els tècnics Aito García Reneses, Pablo Pino, Pedro Martínez, la històrica jugadora Laia Palau, el periodista Quique Peinado i Viola Frongi, general manager d'un equip de primera italiana, són alguns dels noms d'un campus que començarà al pavelló de la Pineda el 27 de juny i que acabarà l'1 de juliol. Gent del waterpolo, gent de l'atletisme m'han trucat, diguent si ells podien assistir. Llavors jo crec que és un campus molt obert a tota mena d'esports, però no només esports, sinó que si ve aquí una persona del nivell del Xavier Mercè, aquí ha de venir gent, empresaris, hi ha de venir gent que gestioni grups humans, sí o sí. La cita abasteix l'agenda festiva pels 40 anys del Club Bàsquet Vilaseca, que se centra en la formació de jugadors i monitors, lluny de l'etapa del sènior a EBA i acabada fa més d'una dècada. El campus es complementarà amb l'Assemblea del Sindicat Nacional d'Entrenadors i que es durà a terme al Castell de Vilaseca l'1 de juliol. L'entitat local disposa de 250 jugadors i jugadores amb 22 plantilles. Donar molta formació, la màxima possible, als entrenadors i a partir d'aquí, amb aquestes accions, intentar treure el cap a la província. Del 17 al 19 de juny, tant el pavelló com l'hotel L'Hacienda i la platja seran la seu de la Met Cup, una trobada que plegarà 200 esportistes d'edats benjamí, alevi i infantil i que mourà prop d'un miler d'assistents. El 16 de juliol, mentrestant, es durà a terme la tercera edició del torneig 3x3 de la Pineda, que vol batre el rècord de participants, amb 250 inscrits.